Molt bona vesprada a tots. Sóc el mestre de música Josep i des d'ací, des de ma casa, vos propose un repte musical extracte del primer concurs de prodigis del CEIP Sant Jaime. I què és el que podem fer des de la nostra casa? Doncs anem a gravar-nos un vídeo o un àudio amb nosaltres cantant o bé tocant, o les dues coses, o ballant, i els que millor ho facin obtindran un premi quan s'acabi tot això, que tots podran veure doncs, els millors vídeos que aniran enviant tots els alumnes que vulguin participar, d'acord? Com a exemple, bueno, podeu gastar cançons que estiguin ja fetes, o bé podeu canviar la lletra, cada un que vulgui, que faci, que traga l'artista que porta dins. Jo, com a exemple, doncs he fet una cançoneta, he variat una cançó que ja existeix i li he canviat un poc la lletra, d'acord? Com a exemple. Aquesta, per supost, no està en concurs. Animeu-vos, vos espere. Els àudios i vídeos me'ls heu d'enviar a l'email del Mestre de Música, que és musicasanjaime@gmail.com. musicasanjaime@gmail.com. Espere les vostres participacions. Me ha dicho ayer en la tele que un virus va a venir. Yo me pondré en cuarentena y en mi casa sin salir. Pijama todo el tiempo, en familia jugaré. Hasta que todo esto pase, en mi casa estaré. Y lloveré, lloveré, lloveré. ¿Qué pasará, pasará, pasará? Y de casa saldré. Y lloveré, lloveré, lloveré. ¿Qué pasará, pasará, pasará? Y de casa saldré.